Cap a la part del Pirineu, vora els serrats i arran del mar s'obre una plana riallera. És l'Empordà. Digueu, companys, per on hi aneu? Digueu, companys, per on s'hi va? Tot és camí, tot és drecera si ens dem la mà. Salut, noble Empordà! Salut, Palau del Vent! Portem el cor content i una cançó. Pels aires s'alçarà, pels cors penetrarà, penyores n'irà fent de germanor una cançó. A dalt de la muntanya hi ha un pastor, a dintre de la mar hi ha una sirena. Ell canta el dematí que el sol li és bo, ella canta les nits de lluna plena. Ella canta, pastor, me'n fas neguit, canta el pastor, me fas neguit, sirena. Si sabesses el mar com és bonic, si sabesses la llum de la carena, si baixesses series mon marit, si hi pugesses ma joia fora plena. Si sabesses el mar com és bonic, si sabesses la llum de la carena, la sirena se feu un xic ençà, un xic ençà al pastor de la muntanya, fins que es trobaren al vell mig del pla i de l'amor plantaren la cabanya. Fou l'Empordà.